Bon dia des de les Tres d'Agres. Així hem començat a fer les olives que no n'hi ha enguany. Mireu, allà està la Cova Alta, allà enfront tenim la Penyaflare, allà al Montcabrer, allà al fons tenim el Castell de Cocentaina, un poc més cap a l'esquerra es veuria la Serreta, i en fi, així tenim l'olivar, i anem a veure les quatre que ballaven, les quatre soltes que n'hi ha. Anem a fer-les en un moment i en pau, i a dinar a casa, perquè no n'hi ha cap. Són quatre cagaetes. És que, on mireu, no n'hi ha. Allà n'hi ha unes poques, estan molt madures, també n'han caigut moltes. De les poques que hi havia, també n'han caigut moltes. Això ho veig ahir. I mireu que maduretes que estan ja això. Si ho veieu, ara el dit. Allà en Turballo on tenim l'altre trociu. Allà avui, si pot ser, també ho farem, que també, però sembla que n'hi ha unes poques més. Molt madures. Ahir n'hi ha, sí, molt d'oli també, però molta morca, en fi. I això, està ahí pegant-li ahir, en el braç este, i jo faig de peó. Jo que vaig a preparar les mantes, perquè ell en 30 segons ho repassarà tot. Costa més estendre les mantes i preparar-les, el que serà pegar-li la volteta a l'olivera i fer. Mira que això, que se m'oblidava, aquest vídeo el dedique al sector femení del meu curs del PDC de quart, del qual en soc tutor, xicones, la tia Luna, què més, ara que vaig jo per conforme estan assegudes allà, tia Luna aquella, què més, Valèria, Ainhoa, Lucía per ahir, després tenim a Joana, Irene, Rocío. I qui més em falta? Sí, com li diuen aquella? I Carla. Totes les dones que tinc allí en la classe, que m'ho van dir l'altre dia, Xicones, estareu què, dormint, dissabte matí. En fi, seguim, després farem un altre tall de vídeo per a mostrar-vos les oliveretes on estan un poc més carregadetes, però poc més, I ja l'altre vídeo d'allà dedicaré al sector més dur, allà al fons de la classe, que són dos, que no dic el nom, però que ells ja ho saben. Chiquillos, oh yeah! Doncs això. Bo, seguim, després continuem. Mireu quines vistes més xules. Allà a la Serra Mariola, la Lloma, totes les casetes i les pinaetes. En fi, molt xulo. Bo, i quedeu. Anem avant, seguim, que vull mostrar-vos la blanqueta com és, la varietat blanqueta que es diu, aquesta que està a 3 colors, que veig que hi dalt, això que vos he mostrat ahí dalt, estaven prou més madures, i clar no es veu, així sí que es veu bé. Veieu, a 3 colors que diuen, així més verdoset, més ja enrogit, i ja després ja buscant el color negre. Veieu, això és el que diuen a 3 colors. Antigament així, quan entrava a 3 colors és quan ja es feia la campanya, començava la campanya. Solia començar per allà per la Puríssima, i altre entraves tot el desembre, el gener, fins que s'acabava. Clar, entre que si fa calor fred, no sé quantos, cada volta volen l'oli més verdós i tal, les campanyes que any en any estan avançant-se, i res, avui, un dia com avui, que és el mig any de festes de Muro, salutacions als festers, doncs ja estan, vull dir, mireu, ja per a fer, quan antigament això era inconcebible directament. I ara ja estan. Al final hem desistit, perquè és que no em trec res, no, estem mirant 4 per així ballant. Aquesta és la més carregaeta, per dir d'alguna forma. I així i tot, poquet. I hem decidit de desistir i res, tirar-les en terra per a que l'arbre no patisca i en pau. I això és el que farem. I, en fi, si en voleu saber més, també està el llibre en PDF penjat, com també el llibre en format paper, que està penjat en Amazon, disponible també per si se'l voleu comprar, que el va editar l'Associació del Rentonar de la Torre de les Malsanes, el senyor Javi. I, en fi, vull dir, jo posaré els enllaços allà baix, si us interessa i tal, i si no, doncs no res, ja està. Vull dir, això va ser l'article d'investigació que va eixir en un moment donat al Centre d'Estudis Contestants, i que després, per interès i tal, es va convertir en un llibret interessant, tot el lèxic, com a mínim de l'Alcoià Comtat,
pel que fa a tots els estris de l'olivera, les olives, ja ho veurà, en fi, tot això. Bo, amb aquest paisatge tan xulo que tenim així, de la Serra de Mariola de fons, i el cable i la llum també per ahí emprenyant, i el poste també ahí fent la mà. Així tenim ahí el braç que ha anat substituint tradicionalment a la faena manual de esmunyir. Agarrar, mira, anem a fer la prova, i ja està, que vaig encair ahí en terra. I s'esmunyia, o s'esmuny, perquè jo de fet, jo esmuny, jo em poso allí un poc d'espaladrap en estos dos dits, en l'índex d'enmig i tal, no, també, el gros també, i esmunys, veieu així, i estira, veus, el cau ahí, tires, i vas esmunyint, vas esmunyint. Clar, òbviament, quan ja està de tres colorets, només que les tires un poquiu, cau en seguida, d'acord? Rem, en seguideta, està molt verdoses, però home, t'espales en les mans i en pau. I clar, ara perquè estic aguantant jo el mòbil, estic mostrant-vos-ho, però òbviament això es fa en les dues mans, i clar, estàs esmunyint, que es diu, ens digués esmunyint una cabreta o una vaca, les mamelles, doncs així són els ramellets. I en fi, i ja està, com diuen en castellà, nunca te acostarà sin saber una cosa más. Ja, i tot això s'haurà de dissimilar per al pròxim any, perquè any que el cop fa oliva, com és aquest cas, l'any que ve no en farà. Per tant, és interessant tallar-la, llevar-la, remulla, perquè és que no fa profit. En canvi, els cops que estan ixint ara per ahir, vull dir, que estan formant-se ara, l'any que ve sí que podrien tindre olives, fer olives. Més o menys la dinàmica és això. Imagineu-vos per així això, este rebrotí que ix, el deixen estar, tira cap amunt, això es convertiria en un cop, que segurament l'any que ve serà un cop, i aquest és fàcil que el pròxima campanya tinga olives, d'acord? I es deixa. Veieu, este s'ha convertit pràcticament en un cimal, però ix d'ací baix i té dos cagaetes a dalt. Això s'ha de tallar, o com a mínim rebaixar, per això. Això és la dinàmica que ha sigut. Clar, ara com es fa tot en braços i en històries, no mirem pèl. En fi, bo, ho deixem estar ja, que no vull marejar-vos més, que tingueu molt bon cap de setmana, així amb la vista de fons de la penya Alflare, i en fi, ànim i avant. Adeu. Bo, una coseta més, que se m'ha oblidat de dir-vos-ho. Esta setmana de vesprada vaig vindre, vaig tornar a llaurar aquesta taula, i ahir li vaig sembrar l'alfals. A llaurar un poquet, ho vaig escampar, i després vaig tornar a fer una altra passadeta per damunt perquè està para. O sigui que tinc aquesta taula, com allà a l'entrada també, però allà a l'entrada no li vaig llevar la brossa i no està tan xula, entre cometes, com pugui ser aquesta taula. Si us hi fixeu també en el blat, i dirà com va amunt, és meravellós veure com va ell lligint tot, com fora gespa directament. I ara us ensenyaré ja les faves també van fent la seva faeneta, en companyia del citró que va eixint, les palometes, tot el rotllo. I bueno, la resta ja ho heu vist massa. Seguim i us ho mostre. Tot això, que ja no sap ben bé on estan les cebes, on estan els alls ni res. Ahí, si recordeu, ahí tenia jo les pebreres, bajoquins, que diem per així. Així en realitat n'hi ha una taula, dos taules, tres, quatre taules, en realitat. I estava ple de, doncs ja això, vull dir, home, les mates sí que les vaig deixar allà, per al compost allí ja ho faré, però estava ple de brossa i estava relativament endurit. I va, vaig agafar la mula a la xicoteta, li vaig pegar una bola a passar, però ja veieu que té molta brossa per damunt ahí desfeta i tota la història. Ha eixit d'aquella manera, veieu com ha eixit la llaura ha sigut ahir un poc, perquè estava fent-se de nit, en fi, em corria pressa, ho vaig fer de qualsevol manera. Però bé, l'important és que també vaig fer igual. Li vaig tirar el fals i li vaig tornar a pegar una tapaeta després per damunt. I au, el cas és que ja tinc totes les taules aclarides. Aquesta ha de ser com aquella al fons per a que vaig a donar-li aliment a la terra. Ahir cebes, alls medicinal,
la gespa i això, i les faves. I això és l'horta que tindré jo aquest hivern, això és. El tema de les olives, doncs el que estava comentant-vos és que no val la pena, si us hi fixeu, pràcticament hi ha 4, estan 4 cagades i al final hem optat per ni fer-les, que se les mengen els pardalets, els tords, i en pau, i ja està. I això era el que volia comentar-vos. Bé, doncs no res, fins la pròxima, des del cau de les Raboses, Turballos. Adeu.